El jutge del cas de la violació a una menor que va tenir lloc fa any i mig al polígon Les Comes d'Igualada ha processat el detingut per intent d'assassinat i per agressió sexual. El jutge creu que l'home no només volia violar la jove, sinó també matar-la, i creu que si no ho va aconseguir va ser perquè una persona va trobar aquesta menor poc després dels fets i va avisar els serveis d'emergències. El detingut compleix presó preventiva des de l'abril passat. Aquest dijous ha passat pels jutjats d'Igualada, on s'ha negat a declarar. Distante, fria, és que pràcticament no ha obert la boca. El jutge ha tancat la investigació i ha deixat l'agressor a un pas del judici. Ara la fiscalia, la resta d'acusacions i la defensa han de presentar els seus escrits i l'Audiència de Barcelona haurà de fixar data de judici. Però aquí hi ha una violència totalment desenfrenada, és a dir, és que està viva de milagro. És que con eso creo que lo digo todo, està viva de milagro. Está viva de milagro, pero no solo porque estaba en Igualada el 1 de noviembre que hacía frío, sino porque es que si no aparece una tercera persona, es que estaría muerta. La pena que li pot caure a l'acusat, si l'acaben condemnant per tots dos delictes, és d'entre 20 i 30 anys. En la resolució judicial, el jutge situa la pena per violació en la part alta de la forquilla de condemnes per aquest delicte que marca el Codi Penal, entre 12 i 15 anys. Però com que després d'atacar-la sexualment el jutge considera que la va intentar matar, la llei marca que la condemna total podria arribar fins a 3 dècades de presó.